M'abuelo fou llaurona, m'abuelo fou llauró. No faltarem mai les bledes. I ara que ja soc padrí, que vull ser llaurador, i asfalt damunt d'eixes terres. Passa el temps, roda la cadena, ara asfalt on hi havia terra, operaris, actors secundaris d'esta brama. Va de vie, un programme sobre tot que envolta el binatural, de la mà de Jérôme Chénaud. A tots es donen faena i jo tenia el meu camp, ja no treballo la terra, ens venen prosperitat, prometen ser... Bon dia, bona vespre, gent de Radio Pego. Avui a Va de Vi parlarem de literatura vinolega amb dos llibres molt interessants. Faig una descripció ràpida del primer perquè és disponible només en francès. És un llibre d'Olivier Grosjean, publicat per l'editorial Nourriture Fu, col·lecció Le Point sur la table, el puny a la taula. Es diu Deviant, dedicat als defectes del vi. Perquè sí, el vi natural té els seus defectes, per alguns inadmissibles, altres acceptables. Els vins anomenats convencionals, és a dir, elaborats amb l'ajuda de la química i de la mecànica, no presenten aquests defectes. Volàtil, suri, brets, tant barbarismes per a definir aspectes que no sempre agradables que per alguns s'evaporen amb una simple decantació. La indústria ens ha acostumat massa als productes estandarditzats i reproductibles. Perfecte per un parell de calcetins o un moble de cuina, però menys quan es tracta d'aliments i de bon gust. El llibre Deviant fa un recorregut per defectes del vi, ens explica la seva naturalesa i la seva procedència per ajudar-nos a reconèixer-los i, finalment, a acceptar-los dins una certa mesura. Enguany farem un programa especial dedicat als defectes del vi. El llibre del qual us vull parlar ara és un còmic autobiogràfic d'Étienne Davodo titulat Les Ignorants. Publicat l'any 2011 en francès per l'editorial francesa Futuropolis, coneguda per les seves novel·les gràfiques de gran qualitat, aquesta obra original i singular explora la trobada entre dos mons fascinants, la viticultura i el còmic. Les Ignorants també va tenir la sort de ser publicat en castellà amb el títol Los Ignorantes, relato d'una iniciació cruzada. Us permeten així de descobrir aquesta obra única. El relat, en blanc i negre de prop de 300 pàgines, narra la trobada entre Étienne Davodo, autor de còmics, i Richard Leroy, viticultor a Ramblay-sur-Layon, un poble menut de 800 veïns a l'Anjou, situat a la vora del riu la Loire. El seu intercanvi ens converteix en una doble iniciació. Davodo s'interessa per l'art de la viticultura, mentre que Leroy descobreix els secrets de la creació d'un còmic. L'autor proposa seguir el vinyatger durant tot un any per aprendre els secrets de la producció del vi. A canvi, inicia el viticultor en el seu propi ofici, explicant-li les diferents etapes de la creació d'un còmic. Aquesta immersió permet als dos homes comprendre la passió i la precisió necessàries en cadascun dels seus àmbits. Un dels aspectes més fascinants d'aquesta trobada és que Richard Leroy és productor de vins naturals. Així, Davodo té l'oportunitat d'aprendre com s'elabora un vi utilitzant mètodes respectuosos amb la natura, emprant gairebé exclusivament el raïm i les mans sense additius químics. L'aprenatge comença a les vinyes, on Étienne descobreix l'art d'esportar, una etapa essencial en el cicle de la vinya.
Per la seva banda, Richard visita una impremta per a comprendre el procés d'impressió d'un llibre. Les estacions marquen el ritme de la seva experiència. A la primavera es remplacen els ceps que falten, els borrons esclaten i la conversa es dirigeix cap a la biodinàmica i les seves preparacions, incloent la famosa preparació 500, feta a base de fems de vaca diluïts que es pulveritza sobre les plantes per a afavorir el seu creixement. Els intercanvis entre els dos protagonistes van molt més enllà de la simple transmissió de coneixements tècnics. Tasten vins, llegeixen còmics i comparteixen reflexions sobre el sentit de la seva feina. També es tracten temes més tècnics com l'ús del sofre en la vinificació o a l'embotellament. Al setembre arriba el moment de la verema i del treball al celler, on el raïm es transforma lentament en vi. Les ignorants és una obra doblement pedagògica. D'una banda, ens introdueix a l'art complex i subtil de la producció del vi natural. I, de l'altra, revela els secrets de la creació d'un còmic. Però, encara més enllà, és una obra filosòfica. Davodò i Leroy comparteixen una recerca comuna d'honestedat i de sinceritat en les seues feines respectives. Aquest llibre, ple d'alegria i senzillesa, s'adreçant tant als ignorants com als coneixedors del vi o del còmic. Salut i vi! I és moment d'estar units